dia, bona tarda. Avui parlarem d'uns quants exemples en el verb to be, perquè ja que hem practicat com són els pronoms personals i ja que hem practicat el verb to be en els seus tres significats, ser, estar i fins i tot aquell significat més excepcional que vol dir tenir, doncs potser és el moment de posar-ho a la pràctica. Així que tenim aquestes frases d'aquí i les farem de tres maneres diferents. Les farem en afirmativa, la farem en negativa i la farem en pregunta. És a dir, que soc jove, la transformarem en soc jove, no soc jove i la pregunta soc jove. Molt bé, doncs anem per la primera. Recordem que primer de tot hem de dir qui és i com que estem parlant de jo, perquè jo soc jove, doncs la primera cosa que haig de posar és I. És el verb to be. I am i jove. L'adjectiu és young. Recordem que és I am, you are, he is, she is, it is, i en el plural we are, you are, i they are. Deixem aquí com si fos una mica de xulet, Molt bé. Doncs anem a fer ara la negació i direm que en negatiu és I'm not young. I sí, per suposat, també podríem dir I am not young. D'acord? Per suposat que ho podríem dir. Perquè no volem que ens ocupi gaire espai, el fem d'aquesta manera contracte. I en les preguntes recordem que fèiem allò del canvi d'ordre, no? El subjecte que estava aquí es posava aquí i el verb que estava aquí es posa al principi. Per tant, on dèiem I am, doncs am I young. I ja ho tindríem aquí. A veure si el proper el podeu fer vosaltres sols. Es tracta de estem a casa. A casa havíem dit que és at home. At home. Per tant, estem. Recordeu que primer hem de dir qui està a casa. Som nosaltres. Perfecte. I, juntament amb el we, el verb to be, que es conjuga amb el we, és we are. We are at home. I fins i tot, si volguéssim... Disculpeu-me, és el mòbil. I fins i tot, si volguéssim, doncs posaríem d'aquesta manera, no? We're at home. We're at home. Si fem la negació, seria... Recordem on es posa el not? Al davant o al darrere? Darrere. We are not at home. També podríem dir we're not at home o we aren't at home. La pregunta us la deixo per vosaltres. A l'inrevés. Exacte. Estem a casa, com si ens acabéssim de despertar d'un somni estrany i no ens localitzem, no sabem on som. És la meva germana. Primer hem de dir qui, i per suposat ha de ser ella. Igual que en català, és molt semblant al nostre és. I la meva germana es diu així, my sister. Per fer la negació, she is not my sister. Ai, que no em quedarà espai. I per suposat, on hem dit is not, doncs també podríem dir she's not my sister. I fins i tot podríem dir she isn't my sister.
Si fem la pregunta... Is she my sister? Com sempre, el canvi d'ordre. Anem al meu pare. He is my father. Per suposat, podríem dir he's my father, de la mateixa manera que aquí podríem dir també, no? No sé si ho hem dit abans. She's my sister. La negació, si hem dit he is my father, he is not my father. No és el meu pare. També podríem dir he isn't my father, i també podríem dir he is not my father. És exactament el mateix. La pregunta. Recordem que la frase original és he is my father. Per tant, aquí is he my father? Is he my father? Estàs contenta? Qui? Ens hem de dir sempre qui estàs contenta? Tu. Doncs you. El verb to be amb you, you are. Per dir contenta, podríem dir happy. La negació, i posem el not. You're not happy. Perdó. You are not happy. Se m'ha escapat you aren't happy abans. O crec que el que se m'ha escapat és això. You're not happy. Sí, crec que sí, que no ho he dit abans. You aren't happy. Crec que quan estava escrivint you are not happy, en realitat he dit you're not happy. You're not happy. És el mateix. Pregunta. Si era you are you happy? Ets feliç? Estàs contenta? Are you happy? I tinc gana? M'he deixat aquest perquè és una excepció, Recordeu com es deia tenir gana? Gana no existeix com a tal en anglès i de fet sí que existeix, però no és una paraula que s'utilitzi en el dia a dia. L'expressió és to be hungry. Literalment, si recordeu, estar famolenc, que nosaltres traduirem com tenir gana. Per tant, tinc gana, la pregunta és qui té gana? La resposta és jo. I am. O si volem, am. El que vulgueu. I am hungry. La negació. I'm not hungry. Veieu, ara directament m'ha sortit la forma contracte. O també I am not hungry. És exactament el mateix. El que més us agradi. Recordeu que aquesta d'aquí, la que ha quedat, és la que fem servir sobretot en el registre més col·loquial, quan parlem. Quan haguem de fer un escrit formal, que vulguem quedar bé, doncs llavors millor no posar I'm not hungry, posem I am not hungry. La pregunta, am I hungry? Veieu que hem anat molt a poc. Very slowly. Hem anat molt a poc, very slowly. I l'objectiu d'anar a poc és per donar-vos temps a vosaltres d'anar omplint, anar dient les frases mentalment,
abans de que jo les digués, i quan no les heu encertat, pel que fos, doncs tenir una miqueta de temps i reflexionant el per què sí o per què no. Doncs, de moment, això és tot pel que fa al verb to be. Apa, fins la propera vegada.